Tot just fa un mes que Antoni Flores és el nou intendent major de la Policia Municipal de Terrassa. De fet, encara no ha acabat de personalitzar el despatx, on falten pertinences que encara estan a l'àrea bàsica policial dels Mossos d'Esquadra, de la qual n'ha estat al cap durant 6 anys. En la seva arribada a les oficines de Glòries Catalanes, Flores es trobarà en pocs mesos amb un nou pla director. El nou intendent ja té clar, però, quins són els seus dos objectius, la proximitat i la formació. Que realment la proximitat no sigui només un tòpic i un títol a nivell del que la policia, el servei que ha de prestar a la ciutadania, sinó que sigui una realitat a nivell de tot el cos i que sigui una filosofia de treball i no del que tothom entén o tothom coneix com policia de barri. Tanmateix, també el que intentem és que el policia cada cop més estigui millor preparat, tant tècnicament com a nivell de coneixements, perquè això es denotarà sí o sí amb un millor servei de cara al ciutadà. Pel que fa a la proposta de l'alcalde d'incorporar càmeres als uniformes dels agents, Flores ha dit que de moment és inviable perquè la legalitat no ho permet. D'altra banda, tot i defensar la tasca del grup d'intervenció especial, sí que creu que ha d'agafar un nou caire. La ciutat es mereix tenir un grup de professionals que siguin especialistes en seguretat ciutadana, amb qüestions de controls, controls de tot tipus d'alcoholèmia, seguretat ciutadana, en situacions d'emergència, en situacions de gran mobilització de persones, esdeveniments esportius, esdeveniments culturals. Aquí cal tenir gent que realment tingui un plus de preparació. L'intendent de la policia també ha dit que Terrassa hauria d'arribar a la mitjana catalana d'un policia i mig per cada 1.000 habitants. En fan falta més, està clar que no som els efectius que hauríem de ser, els prou, i per això el pla director ja marca dels 225 efectius que som hores d'ara arribar a la fita de 275 amb els propers aproximadament 10 anys. Flores considera que els terrassencs tenen una bona percepció de la seva policia municipal, un cos que de manera progressiva anirà incorporant vehicles elèctrics i híbrids a la seva flota. Reconeixement institucional a la trajectòria altruista de Jaume Galofre, conegut per la seva etapa de més de 7 anys com a president del Centre Excursionista de Terrassa i per la seva dedicació a l'associacionisme. Galofre ha estat distingit amb la Medalla d'Honor de la Ciutat en un acte solemne celebrat aquest dimarts al Saló de Plens de l'Ajuntament. En la seva intervenció, l'experimentat muntanyenc ha volgut agrair tots els col·lectius i entitats dels quals ha format part durant els seus 83 anys de vida i especialment a la seva família. La família sempre m'ha fet costat i ha sabut entendre les meves aficions excursionistes i les meves inquietuds vers el medi natural. 59 anys de casat, 56 anys fent alpinisme, 47 anys de treball en el ram de la metal·lurgia, 30 anys col·laborant amb l'ADF, 30 anys col·laborant amb el Servei de Parcs de la Diputació, 28 anys col·laborant amb la Marxa Beret, 7 anys president del centre, 3 anys sotspresidents i un grapat d'anys perseguint muntanyes per diferents indrets. Nascut a Barcelona però criat en un petit poble de Lleida, Jaume Galofre i Gavarró va iniciar la seva activitat muntanyenca als 27 anys a través del Centre Excursionista de Terrassa. Guardonat Terrassenc de l'any el 2010, al llarg de la seva vida ha practicat nombroses disciplines com l'alpinisme, l'esquí o l'escalada. També ha motivat aquesta condecoració el compromís de Galofre amb la natura i el medi ambient, així com el seu suport en la fundació d'entitats tan importants com l'Agrupació de Defensa Forestal de Terrassa i la de Voluntaris. L'alcalde Jordi Ballart ha valorat la vessant humana que Galofre ha portat a la ciutat. Jaume Galofre ha fet el cim de la seva pròpia vida, un privilegi que no tothom assoleix i que s'ha guanyat a pols caminant, escalant, lluitant i treballant. I ho ha fet amb generositat, amb esperit de ciutat i de país, amb fidelitat a una manera pròpia de veure la vida i de ser coherent amb els valors. Aquesta és l'última de les tres medalles que el ple va aprovar concedir per unanimitat el passat 25 de febrer. Les altres dues van ser lliurades al trompetista Josep Maria Ferràs el mes de març i a títol pòstum a l'artista, mecenes i activista cultural Salvador Alavedra fa un mes i mig. Tot i que encara no s'han definit les dates, l'Ajuntament té ara previst condecorar també a l'encarregat de material del Terrassa Futbol Club, Pepe Mármol, i a la fotoperiodista Joana Viernés. Estàvem elaborant.
Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerres, estrena nova web de transparència. Després de la presentació de la memòria de 2015, la formació vol fer un pas més, aportant una eina on la ciutadania podrà consultar tota la informació relacionada amb el grup municipal, les iniciatives que ha dut a terme i la informació al detall sobre els seus càrrecs electes. Tot plegat acompanyat del discurs i el relat polític d'Esquerra. L'objectiu és oferir un web visual, intuïtiu, còmode i fàcil d'utilitzar. Tu quan prens decisions, les prens a partir d'uns interessos, en el millor sentit de la paraula. Llavors, ostres, quan parlem de transferència, crec que és bo parlar de tot i explicar què és qui som, què és el que fem, amb quins recursos ho fem i passar comptes de la feina feta. A www.lacció.cat/transparència hi ha 4 apartats. Qui som inclou el perfil dels regidors i l'organigrama de l'equip humà que els ajuda en la seva tasca. A què fem es recull la informació referent al ple municipal, les propostes presentades, així com l'agenda i l'actualitat del grup. Una altra secció recull els sous i els recursos materials i humans. La nova web també inclou les dades de la memòria del darrer any. Esquerra Més defensa que la nova web del grup vol aportar un valor afegit a la seva acció política, però que recull una tasca que la formació fa des de fa anys. Aquest dimarts s'ha clos a l'Institut Terrassa el programa d'impuls a la lectura L'Èxit. Des del novembre, 108 parelles formades per un alumne de primària i un de secundària s'han trobat un cop per setmana per fer alguna activitat de foment de la lectura. Al programa hi han participat 16 escoles de primària i 10 centres de secundària, tant públics com concertats i d'arreu de la ciutat. Les trobades s'han fet a les mateixes escoles i a les biblioteques dels districtes 2, 4 i 6, després d'algunes sessions de formació. El programa L'Èxit està dissenyat per la Fundació Jaume Bofill i promogut pel Servei d'Educació sota el lideratge del Pla Educatiu de l'Entorn. Representants de 53 centres educatius de Catalunya que imparteixen estudis de formació professional han participat aquest dimarts a la jornada Innova FP. És la 5a edició d'aquest acte anual itinerant, enguany celebrat al Museu de la Ciència. El programa Innova FP és en realitat una prova més de col·laboració entre centres de formació professional i empreses que no poden desenvolupar alguns projectes per manca de pressupost, de temps o per la seva alta complexitat. Aquí és on entren els alumnes dels instituts, que poden dedicar temps i coneixements al projecte i, a més, es formen en conceptes que a classe són més difícils d'assimilar. Les dificultats de no saber exactament què és el que estàs buscant, és innovació i, per tant, moltes vegades no tens referents anteriors. Després també tenim la resistència al fracàs. Un exercici inventat a classe normalment sempre té una solució feliç. En aquests casos, moltes vegades, la solució o no hi és o t'hi has hagut de barallar i has fracassat 3 vegades abans d'arribar a la solució final. I després una altra cosa molt important, que és la relació directa de l'alumne amb l'empresari, que fa que s'hi esforci una mica més que no pas quan és alumne amb professor, sobretot a l'hora de fer presentació jurals. En la jornada s'han exposat 2 ponències sobre la situació actual de la innovació a Catalunya i sobre la propietat intel·lectual. Després, alguns centres han explicat exemples de projectes Innova FP reeixits, com un braç robòtic, una pròtesi paramètrica o un vernís. Finalment, un resum de l'any i objectius de futur de la xarxa Innova FP. El programa Innova FP va néixer fa 8 anys de forma experimental i en fa 5 que està establert com a programa de la Direcció General de la Formació Professional. Fa 100 anys obria les portes Calçats Bruguera. Era el segon establiment d'una família dedicada a la sabateria. Llavors el calçat el feien ells, però aviat van arribar marques i fàbriques que van ampliar l'oferta i abaratir els preus. Al llarg de tots aquests anys, la manera de vendre ha canviat molt. El client busca coses diferents i, a més, esclar, hi ha més competència. La família ve de Santa Coloma de Farners, de Girona. El besavi va comprar una botiga a Granollers, i després de Granollers es van comprar aquesta d'aquí, de Terrassa. Ja era sabateria i ja, després va passar cap al meu avi, al meu pare, jo i el meu fill, la quinta generació. Un cas similar és el Forn Vergés, un altre establiment centenari terrassenc que ha sobreviscut al pas dels anys gràcies a l'esforç de diverses generacions d'una mateixa família elaborant un producte 100% artesà. A un ofici ja de per si dur, amb uns horaris molt sacrificats, se li ha afegit el fenomen de l'intrusisme en la venda de pa. El meu avi era operari, un forn que estava ubicat al carrer Gavatxons, que avui dia no hi és,
I doncs li va sortir l'oportunitat de comprar aquest forn i la va aprofitar i doncs, bueno, es va embarrancar amb el negoci aquest. Ha anat passant doncs, a les meves tietes, al meu pare i últimament a mi i a la meva dona. Calçats Bruguera i el forn artesà Vergés acaben de rebre els premis als establiments centenaris que atorga la Generalitat de Catalunya. Els guardons són un reconeixement a l'activitat ininterrompuda al servei del comerç. Ricard Alarcón i Iñaki Aguilar, waterpolistes internacionals del Club Natació Terrassa i dos dels puntals del conjunt de Dida Covacho, amplien el seu compromís amb el club agarenc. Aquest dimarts han prorrogat la seva vinculació d'una temporada en el cas del defensor de Boya i de dues del porter. La vinculació esportiva però comporta també una de laboral, ja que l'agarenc treballarà al Departament de Recursos Humans mentre que Aguilar ampliarà la seva jornada dins del de Psicologia Esportiva. És el model pel que aposta la Junta Directiva del Club Natació Terrassa d'afavorir la inserció laboral als seus esportistes d'elit. Poder iniciar en aquest club una tasca laboral compaginant-ho amb, bueno, amb la tasca esportiva, que és el que més m'agrada, pues és una alegria molt gran. I a més d'això, pues, poder continuar en aquest equip, en aquest projecte que té el club, i millorar a poc a poc i fent, bueno, millorar cada any rere any la posició que estem fent. Comentar la meva felicitat, que és màxima, de poder seguir jugant aquí al waterpolo i a més que em doneu aquesta oportunitat de seguir creixent com a professional, no?, en el meu àmbit, com és la psicologia, i que això, doncs, crec que és un projecte ambiciós. Durant la renovació dels dos jugadors s'ha parlat dels objectius per la pròxima temporada. Com a quart classificat de la fase regular, l'equip de Covacho té dret a jugar a la Copa Lent. El president del club, Natació Terrassa, assenyala que s'està treballant per poder anar a Europa. Crec que esportivament doncs, van poder assolir un nivell de competició molt per sobre de les expectatives que s'havien creat inicialment i, per tant, seria de justícia, doncs, com a mínim, que el club doncs, estudiï seriosament la possibilitat d'arribar a participar. Bueno, depèn bàsicament d'un tema econòmic. És qüestió de veure com es distribueix el pressupost intern dintre de la pròpia gestió del dia a dia del club i després doncs, també poder tenir algun suport extern via administracions públiques, via alguna entitat privada i el que faci falta també d'aportació directa del mateix club. El tècnic del Club Natació Terrassa confia en mantenir el bloc de la plantilla actual i no considera prioritari cap reforç extern, mantenint així l'aposta pel planter del club. Tant Alarcón com Aguilar, que tenen molts números d'anar als Jocs Olímpics, s'incorporen aquest dimecres a la concentració de la selecció espanyola al Car de Sant Cugat. Sergi Febrian ha guanyat el torneig Ciutat de Terrassa de tir amb arc disputat aquest cap de setmana a les instal·lacions de Can Jofresa. És la primera victòria que l'arquer terrassenc aconsegueix en aquesta competició, que forma part de la Lliga Catalana d'Aire Lliure. Febrian s'ha endut el triomf en la divisió d'arc nu aconseguint 324 punts. En segon lloc s'ha classificat Jordi Martínez i en quart Daniel Arenas, que també són del club arquer Terrassa, club que en total ha portat fins a 7 arquers a la competició. Les puntuacions en general han estat molt baixes a causa del fort vent que ha bufat durant tot el cap de setmana. En la divisió d'arc compost, el veterà Cisco González ha aconseguit la segona posició amb 593 punts. En la categoria sènior, Raúl Jiménez també ha obtingut el segon lloc amb 613 punts. En aquesta 28a edició del Ciutat de Terrassa de tir amb arc hi han participat uns 80 arquers, una bona assistència tenint en compte que coincidia amb el Campionat de Catalunya de Bosc. Aprofitant la celebració del torneig, el Club Arquers de Terrassa ha fet entrega del nou uniforme a Anton Bernabé, empresari terrassenc que esponsoritza l'entitat agarenca.
15 persones de públic, la terrassa d'una casa particular, pica-pica i actuació de petit format d'un artista sorpresa. Així es defineix la proposta cultural anomenada Terrassa Secreta. Està formada per 4 espectacles entre el 25 de juny i el 15 d'octubre, 4 sessions dedicades a la música i les arts escèniques. L'objectiu d'aquesta proposta artística, ideada per un equip de joves terrassencs immersos professionalment en l'àmbit cultural de la ciutat, és aconseguir que el públic s'animi a conèixer nous espais i nous artistes. Qui decideixi apuntar-se a una de les sessions no sabrà on va, ja que el punt de trobada serà un espai públic, ni què veurà, només sabrà la disciplina artística de la que es tracta. El segon objectiu de Terrassa Secreta és crear un clima de complicitat entre artistes i públic. Per això, l'actuació serà en l'ambient acollidor d'una terrassa particular on el públic se sentirà com a casa i amb un aforament reduït que permetrà gaudir d'espectacles des de ben a prop. A més, les actuacions tindran una durada d'entre mitja hora i 45 minuts, però després es podrà compartir una cervesa o una copa de vi amb l'artista que hagi actuat. Per aquesta primera edició de Terrassa Secreta s'han previst 4 sessions. 25 de juny, música, 23 de juliol i 17 de setembre, arts escèniques i, finalment, 15 d'octubre, música. De cara a properes convocatòries, els organitzadors volen ampliar-ho a altres disciplines artístiques com la dansa, la literatura o les arts visuals. Per a més informació, es facilita un correu electrònic i un número de telèfon. Els 15 espectadors s'escolliran per rigorós ordre d'inscripció. L'activitat costarà 12 euros per persona. El 15 de juny recalarà al Centre Cultural la jove orquestra filarmònica de Boston, la germana petita d'una de les 5 orquestres més prestigioses dels Estats Units. En aquest cas, els músics tenen entre 12 i 21 anys i entre ells hi ha alguna promesa com el solista de 17 anys, Leland Coe, que va començar a tocar el violoncel als 3 anys. La coneguda com a Boston Philharmonic Youth Orchestra està dirigida pel prestigiós director Benjamin Sander. La seva gravació de la novena de Mahler va ser nominada als Premis Grammy al 2010. Els 120 músics de la jove orquestra arriben a Terrassa enmig d'una gira que la portarà per 4 municipis espanyols més: Madrid, Valladolid, l'Escorial i Granada. El programa destaca per la interpretació a la segona part de la Simfonia número 5 de Tchaikovsky. La primera part la conformen l'apertura de Ruslan i Ludmila de Glinka, La Mer de Debussy, Clit de Dvořák i Pezzo Capriccioso, també de Tchaikovsky. Les entrades ja estan a la venda a un preu de 10 euros.